Hola amigos, soy Lleida Clown. Os espero cada día en la fría y oscura noche de Lleida, donde muchos me buscan y otros me esquivan. Saludos y dulces sueños. Hola, veus, què us van semblar les primeres paraules del Lleida Clown? Us van espantar encara més? Doncs no us preocupeu, perquè a Lleida ja podem respirar tranquils. Un superheroi ha arribat a la ciutat amb l'objectiu de posar fi a les terribles intencions del pallasso malèfic de Lleida. Ja ho veieu, el Batman versió lleidatana ha arribat a la capital del Segrià amb una única missió: donar caça al Creepy Clown de Lleida. Recentment ha publicat aquestes fotografies al seu compte d'Instagram, fetes dins el seu Batmòbil. Per tant, lleidatans i lleidatanes, ja podem anar caminant tranquil·lament per les nits de Lleida, perquè el pallasso malèfic té els dies comptats. Veurem com acaba aquesta batalla èpica.